Xbox. Soroll a la sala! Soroll a la sala! Silenci a la sala! Silenci! Bé, avui jutgem el senyor culpable per un delicte de suborn. Com es declara? Au, vinga, quin país és aquest? Que no som en un país lliure? Si el meu delicte és donar diners a gent poderosa per afavorir els meus propis interessos, aleshores em declaro culpable. Doncs és exactament aquest el delicte de què se l'acusa. Doncs innocent. Llavors em declaro innocent. Innocent? Però com? I què pot dir d'aquesta foto? Se'l pot veure subornant un jutge? Ah, no. Era un rodamón. Només li donava almoina. No el subornava pas. Però curiosament, aquest senyor no era pidolaire, sinó membre del jurat de Miss Arkansas 2011. I qui va guanyar el premi de Miss Arkansas 2011? Efectivament, el senyor culpable. I cregui'm, vostè no seria mai Miss Arkansas amb aquests turmells. Hi ha més proves com aquesta. Subornant un agent de l'autoritat, subornant un àrbitre de futbol i subornant el Sant Pare per anar al cel. Res més, aquest home és culpable. Ha d'anar a la presó. Doncs declaro el senyor culpable... innocent. Però això és inadmissible, tenim mil proves en contra seu, senyoria. I sentencio a 15 anys de presó al fiscal per fer fotos d'amagat. Això és molt lleig. Endoïn-se. Senyoria, moltes gràcies per aquest sobtat canvi d'opinió. Així m'agrada fer negocis. Com? Si l'ha deixat en llibertat és perquè crec fermament que és innocent. No els vull els seus diners bruts. A més, sóc un home de principis. Només accepto un suborn al dia. Quina merda. Qui l'ha subornat primer? Miri, el fiscal té uns gustos sexuals estranys i em va oferir uns quants diners perquè l'enviés una temporadeta a presó. Només necessitarà tabac i una pastilla de sabó al mes. Vaja, el fiscal em salva d'anar a la presó i en el meu lloc hi va ell. Es podria dir que m'ha salvat el cul... Però el seu no l'ha salvat!